Bona tarda a tothom. Tenim avui la segona lectura de poesia de la temporada d'aquest curs acadèmic, que és el tercer curs que la Mat i jo portem, ens hem fet càrrec de l'aula de poesia de Jordi Jové, i avui és un dia, bueno, tots els dies són especials, avui és especialment especial perquè tenim a LornaCrozier, que ha vingut de llunyà a Canadà en un vol transoceànic per trobar-nos aquí i recitar les seves poesies i perquè s'han donat unes circumstàncies molt favorables. Hi ha la Núria Mina, que és qui està fent una tesi sobre aquesta autora, que em va proposar fa temps de col·laborar amb l'aula. Ella s'ha fet càrrec de tota la feina i ha sigut molt generosa amb el seu temps i la seva dedicació, igual que ho ha estat la Lorna, i han fet possible aquest petit llibre, que és una tria mínima, bilingüe, la primera vegada que es tradueix al català la poesia i es publica de la LornaCrozier, i bueno, elles faran una lectura, una tria dels poemes del volum, la Lorna en anglès, òbviament, la Núria farà lectura de la seva traducció catalana, i com sempre, us agraïm molt a tots que heu vingut. Sabeu que quan acabi l'acte hi ha alguns exemples aquí, que són obsequi per als assistents. No n'hi ha potser per a tothom, però el llibre sabeu que es ven amb un preu molt mòdic de 6 euros, o sigui que si després us interessa podeu adquirir sense problemes, sigui a la llibreria del campus de Cap Pont, sigui a les llibreries Bellera, que normalment hi són. Doncs només això, agrair a tots la vostra presència, agrair a la Núria que hagués fet possible aquest projecte i sobretot a la Lorna que ha vingut, que ens ha alegrat aquest dia i els dies que ha estat per aquí i ens ha fet molt feliços que siguem nosaltres compartint la poesia. Gràcies, Lorna, you are very welcome to Lleida. Thank you very much. It is my great pleasure to be here. És un plaer ser aquí amb vosaltres. I come from the far west coast of Canada, from an island named Vancouver Island, which is not Vancouver, but an hour-and-a-half ferry ride away from it. Vinc de l'oest de Canadà, de Victòria, que està a la illa de Vancouver. Es confon perquè Vancouver està al continent i a la illa de Vancouver hi ha Victòria, i ella ve d'aquí. So it took me 7 hours to fly from Toronto, where I was at a conference, to Barcelona. When I get home, I'll go from Barcelona to Toronto, 7 hours, and then 6 hours to get from Toronto to Vancouver Island. Per venir aquí, bueno, no sé què abans per venir aquí ha tardat moltes hores, no? Unes 7 hores, no? From Toronto to Barcelona, 7 hours. So, unes 7 hores de Toronto a Barcelona perquè estava en un congrés literari a Toronto, en un festival internacional, International Festival. Però després, clar, té molt més tros perquè ha de tornar a Toronto i de Toronto a Victòria. So it's a long, long way. Molt viatge. But every mile has been worth it. Però cada quilòmetre, cada milla ha valgut la pena. Especially because I got to meet this wonderful woman. Who has read my poetry so carefully, with such a big heart, with such a good ear, with such an intelligent mind. I think your gestures are No, you say this. Bueno, diu que he llegit la seva poesia amb tot el meu cor, tota la meva ànima i tota l'atenció possible. And Maria and Hector, her husband, have been showing me around Catalan. Els hem estat ensenyant el territori, amb l'Hector li hem estat ensenyant el territori. We've gone to, must be, a dozen villages. Que ha estat almenys amb 12 pobles. And seen the countryside, which I love. It's such a beautiful place. Que li ha encantat veure, doncs, des d'aquesta zona rural nostra, que és un lloc fantàstic.
My friend, an Irishman, who's in my house right now taking care of my cat, told me that I would love Catalan people. He's been to Spain a lot. He said they are the warmest, most generous of Spanish people. Diu que té un amic irlandès que ara està cuidant del seu gat a casa seva mentre ella no hi és i que li va dir que estaria molt contenta i molt bé amb els catalans perquè són molt generosos. And he didn't tell me that they eat all the time. Però que no li va dir que passem el dia menjant. I'm going home much bigger than when I arrived. Que se torni a casa molt més plena, però no. So thank you for having me here. It's an honor to be here. És un honor ser aquí, moltes gràcies per haver-me convidat. And it's an honor to have such a beautiful book. And I want to thank Julian and Anat and this marvelous poetry press for including me in their list of poets. Sí, és una edició preciosa i vol donar les gràcies al Julián i al Julián i a l'Amat, els editors i a l'aula del volum i a l'aula de poesia de la universitat per haver tingut tanta cura, no? There's something so special about a small book of poetry that's exquisitely designed. It becomes a treasure. Clar, quan la curació del volum és tan detallada, tan curosa, doncs esdevé un gran plaer, esdevé una cosa única, un tresor. So, having said all that, we'll get into the book. I havent dit això, doncs començarem la lectura de poemes. I wrote a book called God of Shadows, in which I tried to discover more gods in the world than the single God and the Holy Trinity that I grew up with as a child. Ella va escriure un llibre de poemes que es titula God of Shadows, el Déu de les ombres, en el qual intentava buscar més déus dels que normalment coneixem, els que ella va créixer també, com la Santíssima Trinitat, no? I és el que he intentat fer amb aquest llibre. And I had a question in my mind that I had heard the British novelist John Fowles ask several years ago. And that was, how can a Trinity, the Father, Son, the Holy Ghost, be holy if there's no female in it? I llavors aquest novel·lista que ella diu que és algo que li va sorprendre molt, no? Que es diu, com pot ser una Santíssima Trinitat sense haver-hi cap dona, no? I és el que vol remediar ella. So I wanted to uncover several female gods as other male gods that maybe we hadn't been aware of and hadn't noticed before. And I chose to call all of them, whether they were male or female, gods, not gods and goddesses, because I don't like the word goddess. It sounds like poetess instead of poet. I llavors ella ha intentat descobrir nous déus i noves deesses, que potser de les quals no n'eren conscients, i a més, al llibre ella posa sempre el títol Déu, ni que sigui una deessa, perquè no li agrada el terme deessa, com no li agrada el terme poetessa, perquè creu que dona una connotació que pot ser com a d'inferioritat, de diferència almenys, que no li agrada, prefereix el terme neutre. Llavors al volum tindreu Déu per referir-se tant a dona com a tant a femení com a masculí. Okay, so we'll give you an example of some of the poems. I'm going to read the poem in English, and then Nuria is going to read it in Catalan, so you'll hear languages. Llegirà en anglès i després jo la traducció meva en català. We decided to stand up because we're both so short. Diu que estem d'en peus en lloc de segures perquè som molt baixos. Her words. When her words were sap, she was bone. When her words were water, she was wren. When her words were gravel, she was sweat. When her words were ashes, she was heart. See, the moon is rusty, the dust weary. When her words were mist, she was the hands of lovers that can't stop touching, though they lie in different pockets in the earth. Les paraules d'ella.
Quan ses paraules eren saba, ella era os. Quan ses paraules eren aigua, ella era sageta. Quan ses paraules eren grava, ella era suor. Quan ses paraules eren cendra, ella era cor. És que la lluna està rovellada, la pols cansada. Quan ses paraules eren boira, ella era les mans dels amants, que no es poden parar de tocar, tot i viure en diferents indrets de la terra. God of cats. Like birds, neither appreciates the comparison. They don't need a God. They bring the light of their grace to the darkest of alleys, the darkest of times. They take to the air, to the trees, to the tallest highboy in the house, and look down at you with the gaze of a terrible deity. Unlike dogs, they don't try to help out, that is, with the little things, the repeated tasks. They don't get upset at sirens. They can see the soul as it sloughs off the body. And if you're not ready, they bring it back. Or leave enough of it by your bed, a feather, a skinny tail, a transparent wing, to regenerate, then slip inside the cage of your ribs. Déu dels gats, com els ocells, a cap dels dos els agrada la comparació. Ells no necessiten un Déu. Porten la llum de la seva gràcia als carrers més foscos, als períodes més foscos. S'enfilen als arbres, a la calaixera més alta de la casa, i des de dalt et miren amb l'esguard d'una deïtat terrible. A diferència dels gossos, no intenten ajudar, vull dir amb les petites coses, amb tasques repetitives. No s'espanten amb les sirenes. Poden veure com l'ànima llisca fora del cos, i si no estàs preparat, la retornen o en deixen un tros prou gran a la vora del llit, una ploma, un petit rastre, una ala transparent, per tal que es regeneri i torni dins teu. God of snow. During the longest nights, she lets fall millions of stars, covering all, the ugly and the beautiful, the humble and the vain, and everything is hallowed in her eyes. Boughs of conifers grew heavy with their faith in this God's chaste intentions. Mice scrawl their journeys beneath the Milky Way. They tunnel in like Arctic bookworms and live inside crystal tomes of snow. Tall blades of yellow grass trace empty circles across the surface of the drifts, a winter sense of time. When you walk in wonder, your past fills in and disappears. Your mind turns white, immaculate. You may be lost, but you don't care. No other gods, you say, as you break a trail across the frozen lake, breath frosting your scarf and lashes. What touches, touches lightly and does not stay. Déu de la neu. En les nits més llargues, ella fa que caiguin milions d'estrelles, que ho cobreixen tot, tot. El lleig i el bonic, l'humil i el presumit, i tot queda purificat amb la seva mirada. Les branques de les coníferes es tornen pesants per la fe en les castes intencions d'aquest Déu. Els ratolins dibuixen gargots en el seu trajecte sota la Via Làctea, excaven túnels com rates de biblioteca àrtiques i viuen dins de volums de cristall de neu. Brots alts d'herba seca tracen cercles buits a través de la superfície de les piles de neu, un sentit del temps hivernal. Quan camines meravellat, el passat omple les petjades i desapareix. La ment se't torna blanca, immaculada. Pots estar perdut, però no t'importa. Cap altre Déu, dius, mentre t'obres camí a través del llac gelat. La respiració, congelant la bufanda i les pestanyes. La neu que cau lleugera i no es queda. How many of you have seen a mouse track in the snow? Quants de vosaltres heu vist les petjades d'un ratolí sobre la neu?
When I say mice scrawl their journeys, what you see in the snow are tiny, tiny little paw trails and a line in between where they drag their tail. And it's just a beautiful script in the snow. Troben les petjades I després el rastre de la cua, no? Un rastre llarg de la cua. God of birds. Birds eschew gods. They're all Buddhas without the belly and the smile. Who needs a smile when you can sing? How much they can teach us. Like the heron who stands on one leg if he has one leg. Like the heron who stands on one leg if he has two. If you're bored, mimic the nuthatch who climbs the tree upside down. In the north, ravens wait for wolves to rip the caribou carcass open. To kill time, they invent a new religion made entirely of sinews. Their feet are black because they wade into the darkness where sleep takes you every night. If you pay them enough attention, Zen-like, you may learn to leave your body and follow their three-toed footprints into no form at all. Déu dels ocells. Els ocells eviten els déus. Són tots budes sense panxa ni somriure. Qui necessita un somriure quan pot cantar? Quan ens poden ensenyar? Com el bernat pescaire, que s'aguanta sobre una pota si en té dues. Si t'avorreixes, imita el pica-soques, que puja a l'arbre cap per avall. Al nord, els corbs esperen que els llops hagin estripat el cadàver del caribú. Per matar el temps, s'inventen una nova religió feta completament de tendons. Ses potes són negres perquè s'obrin pas entre la foscor on el son et porta cada nit. Si els prestes prou atenció en mode zen, pots aprendre a deixar el cos i seguir les seves petjades de 3 dits envers la total no forma. Ravens are a bird that lives in the north of Canada, and they're like a giant, massive crow with big black wings. And there are about 200 sounds they can make, from clucking to screams to caws. They're very, very verbal birds. Okay. Els corbs tenen molts diferents tipus de càntics. Jo no conec tots els... I don't know the names for the translations for in Catalan for all that. Yeah, click, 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 That's part of it. And they actually do perch on the tops of buildings in small northern towns. And scientists think, through their sense of smell, they smell when a wolf has brought down a caribou, which is a deer-like creature, far, far out of town, and they wait till they get that odor, then they fly off, and once the wolves have left the body, they dive in and pull things from it to eat. Es posen damunt dels edificis i llavors s'esperen allí, i llavors quan els llops han estripat el caribú, que és aquest animal típic de Canadà, és com un ren, diguéssim, s'esperen allí a sentir l'olor, i llavors quan es ve l'olor de la carn, no? Doncs llavors se'n van cap allà a buscar escaldinar, no? And in indigenous mythology, the raven is the one who brought human beings into the world and ruined everything. He opened a clam shell because he was curious. There was so much racket going on inside, and out came the human beings and repopulated the world. He opened a clam shell. Okay, clams, okay. Vale, diu que a la mitologia indígena és el raven, aquest ocell, el corb, sí, el corb, el que crea la vida, no? Però que ho fa, he does it in the wrong way, no? Or... Well, he does it out of curiosity. Que fa per curiositat, no? Perquè és com la mitologia indígena, no? Diu que l'home estava com a dins d'una petxina gegant, tancada, vale? I llavors de curiositat l'obre i d'aquí en surten els homes, no? And all the other animals were mad at him.
for doing that. I tots els altres animals pues, estaven enfadats amb ell per haver obert la porta als homes, no? Thank you. God of wind. Lean, this God, and empty. No one has seen it, as the poet says. Even in the heavens, it can't sit still. It remains invisible to the rest of the pantheon, yet it moves more gracefully and swiftly than the ones with wings. This creates much envy. It doesn't like to find itself inside walls, even those that form a circle. It lords over the 4 directions and the 5th direction that controls the heart. When it blows through you, your life's upended. You think it comes from the mountains, the ocean? You think it comes from the west? Mistral, Papagayo, Santa Ana, Willowa, the wind collapses anything you choose to call it. Whither is its favorite question. What it loves most on earth is an inky lung of starlings tossed into the sky. Of the human body, it loves hair. Déu del vent. Esvelt aquest Déu i buit. Ningú l'ha vist, com diu el poeta. Fins i tot el cel no es pot estar quiet. Roman invisible per a la resta del panteó, tot i que es mou més gràcilment i ràpid que els que tenen ales. Això crea molta enveja. No li agrada estar entre parets, fins i tot aquelles que formen un cercle. Regna sobre les 4 direccions i la 5a direcció que decideix sobre el cor. Quan bufa a través teu, la teva vida fa un gir dràstic. Creus que ve de les muntanyes, de l'oceà? Creus que ve de l'oest? Mestral, Papagayo, Santana, Williwog. I el vent tomba qualsevol nom que li atorguis. Cap on? És sa pregunta preferida. El que més estima de la terra és un fosc estol d'estornells empesos envers el cel. Del cos humà li encanten els cabells. God of acceptance. The landscape painter at the artist colony in the country, noted for its messianic light, its sparse, hard to capture beauty, complains she's come all this way to paint al fresco, but the mosquitoes have driven her inside, no matter the netting on her hat, her cuffed sleeves and pants, a heavy dose of DEET. They bite through everything. And when she tries to snap a picture, a breathy handkerchief of mosquitoes flutters over the lens. What can I do, she moans, trapped in a dull and narrow room, thinking of booking a ticket back to her studio in Vancouver. Paint the mosquitoes, the god replies. Déu de l'acceptació. La pintora de paisatges de la colònia d'artistes, en el país conegut per la llum messiànica, la bellesa dispersa i difícil de plasmar, es queixa que ha vingut de molt lluny per pintar el fresc, però els mosquits no la deixen viure. Res els para, ni la mosquitera del barrer, ni les mànigues i els pantalons arrapats, ni una bona dosi de repel·lent. Travessen qualsevol teixit. I quan intenta fer una foto, una manta bronzent de mosquits encobreix les lents. Què puc fer? Es lamenta atrapada en una habitació fosca i estreta, pensant a comprar un bitllet de tornada al seu estudi de Vancouver. Pinta els mosquits? Respon el Déu. God of shadows has a soft spot for twins, for blue hours of snow, for cumulus that drag their doubles across the ripening wheat, for goths who wear nothing but black. Though he's without substance, this God carries a lot of weight. Stretching out his arms across the sky, he can spread a shadow big enough to canopy a mid-sized town, a city ghetto. To distract us from his less than sunny disposition, his partnership with death, he switches the setting from the darkened valley of Psalm 23 to a flat and treeless field
where shade is cast only by the giant wheel of a tractor. Late August, in that cool, Linbait circle, a man and woman unwrap sandwiches from a dish towel, open a tall red thermos, and eat and drink. A collie cross who will be born again, same breed, same sex, same name, panting at their feet. Déu de les ombres. Té debilitat pels bessons, per la blavor dels paratges nevats, per cúmuls que arrosseguen els seus dobles per damunt del blat gairebé madur, pels gòtics que no porten res més que negre. Tot i no tenir substància, aquest Déu fa sentir el seu pes. Obrint els braços de punta a punta del cel, pot projectar una ombra prou gran per cobrir una ciutat mitjana, un barri marginal. Per tal de distreure'ns de la seva menys que assolellada disposició, la seva associació amb la mort, canvia l'escenari de la vall fosca del Salm 23 a un camp pla i sense arbres, on l'única ombra és la de la roda gegant d'un tractor. A finals d'agost, en aquell fresc cercle de contorns difuminats, un home i una dona desemboliquen entrepans d'un drap de cuina. Obren un gran termos vermell i mengen i beuen. Un col·li mestís que tornarà a néixer amb la mateixa raça, el mateix sexe, el mateix nom, esbufegant als seus peus. God of the disregarded. There's a shine on the boy's belly where the mouth of this God kissed him. No one has kissed him there before. Only the wind fingers the old woman's hair, how she longs to be touched, opens her unbuttoned jacket. Because people in the city have stopped noticing the seasons, snow stops falling. Birds rattle the bushes so they'll be seen. A gray jay calls. On the way to the party, the stench in the subway was so bad the couple held scarves over their mouths and nostrils until their stop at Bathurst. On the way home, 8 hours later, it was New Year's Eve, there was a crowd. They got in the same car. The heap of clothes that was a man still lay on the floor. God of the disregarded made the revelers vigorously drunk and void of pity, step over, in and out. Déu dels ignorats. Ha quedat una brillantor a la panxa del nen on la boca d'aquest Déu el va besar. Ningú li havia fet petons allà abans. Només el vent acarona els cabells de la dona gran. Com desitja que la toquin. I obre la jaqueta descordada. Perquè la gent de ciutat ha parat de percebre les estacions, la neu deixa de caure. Els ocells sacsegen els arbustos per tal que els vegin. Un gaig canadenc crida. De camí a la festa, la fortó al metro era tan gran que la parella es va tapar la boca i els narius amb la bufanda fins a la seva parada a Bathurst. De camí a casa, 8 hores més tard, era cap d'any, hi havia una gentada, van pujar al mateix vagó. Aquell munt de roba, que era un home, encara geia a terra. El Déu dels ignorats feia que els que sortien de festa, ben borratxos i mancats de compassió, el trepitgessin, en pujar i en baixar. God of the narrow-minded. I don't know if you know anyone like that. God of the narrow-minded. Her task is to shock them into changing, to tuck a ferret in their trousers, to tangle a blackbird in their hair, to kiss with a scarlet mouth the end papers of their sacred books. None of this works with the hard cases. They insist on the evils of immigration, the laziness of the poor, the rabidness of modern women, aka fembos. There are tortures she can use,
the convincing arguments of fire and fire ants, for instance, but that's not her style. She finds another way to ring their bells. When the front door opens, a bison bull crashes in, swinging his monstrous head full of thunder, breaking clocks and crockery, smashing couches, crushing walls. They flee their houses, they run through the night. Their north and south, their right and wrong, their us and them get muddled. Past the edge of town, in the darkness of the forest they denied was there, they stumble in ever-widening circles among the high thoughts of the trees. Déu dels estrets de mires. La tasca d'ella és que del xoc emocional canvien. Posar-los una fura dins dels pantalons, embullar-los una merla als cabells, besar amb boca carmesí la guarda dels seus llibres sagrats. Res d'això funciona amb els casos difícils. Insisteixen amb els mals de la immigració, la vagància dels pobres, la ràbia de la dona moderna. Hi ha tortures que ella pot utilitzar. Els arguments força convincents del foc i les formigues de foc, per exemple. Però aquest no és el seu estil. Ella troba una altra manera de fer-los reaccionar. Quan s'obre la porta principal, un visó mascle entra per la força, sacsejant el cap monstruós i tronador, trencant rellotges i vaixelles, destrossant sofàs, rebentant parets. Fugen de les cases, corren per la nit. El seu nord i sud, el seu correcte i incorrecte, el seu nosaltres i ells, esdevenen confusos. Fora el llindar de la ciutat, en la foscor del bosc que negaven que fos allí, caminen sense rumb en cercles cada cop més grans, entre els elevats pensaments dels homes. So that was all of the God poems we're going to read. Aquests són tots els poemes titulats Déu. And we're going to read just a few now in conclusion. These poems I've never published before, and they're curses. So it's good to move from God to curses, I think. There's one that was left out. The first curse was a curse for dentists. I don't know about you, but I hate my dentist. You know how they always ask you questions when you're mouths like that? Vale, ara llegirem poemes inèdits de la LornaCrozier. Per tant, és el primer cop que es publica amb nosaltres, estem supercontents, tenim que presentar. N'havia escrit ella un altre també sobre un dentista i així. Són malediccions, so classificat a malediccions. Shall I explain anything about Sure, yeah. Malediccions, però com veureu, quan els sentiu, no són malediccions amb malassanya, sinó són més aviat colmos. O sigui, són amb clau. Ja no dic res més, que si no, no té gràcia. You go ahead. So the first curse is for the gardener. May the weed, my voice is, just a second, take a swallow and start again. Curse for the gardener. May the weed, the one you tried to eradicate, like chickweed, like creeping morning glory, like scarlet pimpernel, the one you didn't even know the name of, the one that kept you from sleep, that twined